El 21 de desembre no será lectiu a Catalunya. El Ministeri d'Educació decretarà que la jornada sigui festiva per facilitar les votacions. Unes eleccions on concorreran junts els socialistes catalans i Units per Avançar, que aglutina el catalanisme moderat que representava Unió i que s'incorporaran a les llistes del PSC. És el cas de l'exconseller Ramon Espadaler, que concorrerà com a número 3 de Miquel Iceta. No creiem en una Catalunya dividida entre bons i dolents. Nosaltres creiem en una Catalunya feta per tots i totes els seus ciutadans i ciutadanes. I els hi volem proporcionar un marc d'estabilitat, un marc que faci possible la convivència, l'entesa i el progrés. Ahir es va tancar el termini per presentar coalicions electorals sense acord entre Esquerra i PDeCAT, que no repetiran la fórmula de Junts pel Sí. Sí que es presenten Junts, Podem Catalunya i els Comuns. El PP, per la seva banda, afronta les eleccions com una qüestió d'estat. Rajoy participarà molt activament en la campanya, on el PP vol que surti de les urnes una majoria constitucionalista que permeti recuperar la convivència a Catalunya.